Bé, jo us parlaré de Sud-amèrica. Pels que no em coneixen, sóc el Jordi Soler, el responsable del CPT de la regió. Tenim l'oficina a São Paulo i des de São Paulo treballem tota la regió, recursos humans i econòmics limitats. Som 2 persones per treballar tota aquesta regió, llavors establim també mercats estratègics per poder centrar les nostres accions, que bàsicament número 1 Brasil, número 2 Argentina i número 3 Colòmbia. D'acord? Us faré unes pinzellades generals d'aquests 3 mercats estratègics. Sí que és veritat que aparentment poden tenir certes semellances tots els països de Sud-amèrica, tenint en compte que Brasil ocupa el 50% del territori i la resta és pels altres països, però són països diferents entre ells, més enllà de la llengua que tenim el portuguès a Brasil o l'espanyol amb les altres llengües. Comencem per Brasil. A nivell polític tenim avui en dia el Lula da Silva, govern d'esquerres. Diguéssim que la gent de diners no està molt a favor del seu govern, està ja amb el 3è mandat a la seva història. L'any que ve hi ha eleccions i són països molt susceptibles del govern que hi ha en aquell moment. No pel públic premium, perquè amb ells realment els hi fa, però sí que hi ha una devaluació de la moneda o una apreciació que acaba sent determinant a l'hora d'escollir els seus destins, i en el nostre cas amb la moneda de l'euro. Argentina és per donar menjar a part, és un cas d'estudi molt interessant. Actualment hi ha el govern de Milei, que es pot veure des de la distància com un governant totalment boig i que només diu tonteries, però a la regió molts cops s'ha de triar el possible president menys dolent. Llavors, a l'antiga administració del país, el peronisme s'ha mantingut durant molts anys. Tenien fa un any i escaig una inflació interanual del 300%. Tenien revisions de salaris 4 cops a l'any i les reserves de dòlars estaven a mínims. Per tant, volent o no, amb el nou govern Milei ha fet unes retallades i ha posat una mica el camí correcte econòmicament al país. Tant és així que la inflació avui en dia no supera els 2 dígits, que això abans era algo mensual. I fa 3 setmanes ha aconseguit el suport del Congrés per poder aplicar les seves polítiques de correccions monetàries. No ens posarem en temes més profunds sobre opinions, però econòmicament pel país ha estat d'alguna forma positiu, tot i que, com sempre passa, i especialment en aquests mercats, els pobres són els que més paguen per aquest tipus de situacions. Només per posar-vos un exemple pràctic perquè vegueu una mica la realitat, fa 2 anys Argentina estava invadit de brasilers perquè era molt barat per ells anar a passar les vacances allà. Actualment Brasil està invadit d'argentins perquè recuperant el tipus de canvi i amb una economia submergida hi ha molts dòlars a sota el matalàs a Argentina. És a dir, no confien en la seva pròpia moneda. Quan tenen la retribució, el que fan automàticament ja fan el tipus de canvi, tenen els dòlars, els guarden i se'ls gasten. La part increïble una mica del mercat argentí és no tenen diners per comprar un apartament o una financiació per pensar en aquests projectes més a llarg plaç, llavors s'ho gasten en viatjar i en menjar. Llavors, són de totes les situacions dolentes, s'ha d'aprofitar sempre les parts positives i és un poble que té una tendència dins d'Espanya, molt cap a Barcelona, ja per motius una mica culturals. Colòmbia
a l'altre país estratègic, és el país que ens queda més lluny, perquè tingueu una idea, jo quan vaig a Colòmbia des de São Paulo tinc 6 hores de vol. És un país que té una tendència molt més cap a Madrid que no pas cap a Catalunya, així com a Brasil té una tendència molt més cap a Barcelona que no pas cap a Madrid. Evidentment, la connectivitat aèria acaba sent rellevant i definitiva. Al final, en èpoques d'alta temporada, actualment només a Madrid tenen uns 60 vols a la setmana. Per tant, és una dada que crida l'atenció amb aquests mercats de llarga distància. Tenen actualment un govern d'esquerres també, el Gustavo Petro, que tampoc està molt acceptat teòricament dins de la població, però bueno, tots aquests mercats, durant el que portem de 2025, tots tenen creixement en el PIB. Brasil 2,5%, Argentina 5% i Colòmbia un 2,5%. A nivell de despeses i visites de turistes ja teniu una mica aquí els números generals. El tema de la despesa hem de ser molt prudents sempre des d'on agafem les dades de despesa, perquè alguns diuen una cosa, uns altres diuen una altra. He fet una mica la mitja perquè tingueu una idea del que gasten, però sobretot tenir en compte que el que deia una mica abans, són països amb una diferència social brutal, una majoria de la població amb recursos molt limitats i una petita parcel·la d'aquesta població amb recursos molt abundants. Per posar-vos un exemple, a São Paulo, que és on visc, són 20 milions d'habitants només en tota la zona metropolitana i els grans empresaris, grans directius, es desplacen de casa seva a la feina amb helicòpter, perquè així eviten el trànsit i la violència, que és un altre tret que s'ha de tenir en compte sempre dels nostres mercats. Relacionat amb la violència, després ho comentaré també, la primera motivació que tenen aquests mercats a l'hora de viatjar és la seguretat. Per tant, aquest factor que comentava l'Aicart abans, d'aquestes pistoletes d'aigua, no ens ajuden gaire, diguéssim, a l'hora de vendre el nostre destí, perquè es parla de Barcelona i pels meus mercats Barcelona és el que més es coneix, molt més que Catalunya. Llavors, són moltes les ocasions que ens hem trobat de dir, ostres, és que no volen turista. Són situacions que ens trobem en el camí, que hem de torejar d'alguna forma i seguir endavant. A nivell de connectivitat aèria, tenim actualment des de Brasil el vol directe des de São Paulo amb LATAM, són 6 freqüències a la setmana. Després, des d'Argentina tenim LEVEL, també la tenim a Xile, són 12 freqüències a la setmana. Sí que és veritat que LEVEL té el vol directe a Barcelona, però dins d'aquest treball pel mercat premium, el no tenir classe business a vegades acaba de sent una mica un problema, però que es resol perquè al final el hub que tenim és a Madrid i especialment pels països sud-americans la principal porta d'entrada acaba sent Madrid. Per tant, no és cap problema fer una escala a la capital i venir cap aquí. Després, el de l'EVE de Santiago, aquest està equivocat, són 4 vols a la setmana. I d'Avianca directe des de Bogotà fan com 2 temporades. Temporada alta hi ha 2 vols al dia, ara estem una mica a la temporada baixa, tenen un vol al dia. Sobretot, ja us dic, des de Colòmbia sorprèn, si sumem totes les freqüències, doncs superem els 80 vols a la setmana, que acaba sent algo molt representatiu. Sobre el tema de perspectives, competència. Els mercats tenen molta tendència a viatjar dins de la regió, però la nostra principal competència és Estats Units. Ara, amb tots els problemes Trump, etc., el tipus de canvi també i la demora que tenen per aconseguir visats, sí que hi ha una tendència clara cap a Europa. Dins d'Europa, els principals mercats de competència són Portugal, sobretot per Brasil, que és per on arriba el 60% dels brasilers a Europa, França i Itàlia. I dins de l'estat espanyol, les principals competències les tenim a Madrid,
Andalusia i a les Balears. Molt important el tema de la intermediació, sobretot pel públic premium, d'acord? Els agrada molt que els hi solucionin les coses de forma fàcil. Per tant, la part dels agents, el tailor-made, és de gran importància. Tota la part del luxe, que evidentment va relacionada. Tenim molts estudiants de Sud-amèrica aquí, no només a Catalunya, sinó a tota Espanya en general. Per tant, és un tipus de turisme que hem de tenir en compte també a l'hora de tractar-lo. Tota la part del maïs, que n'he parlat una mica abans, acaba sent un sector estratègic. L'estem treballant mica en mica. Sí que és veritat que acaben venint de molt lluny i és sempre més dificultós, però tenim diversos casos d'èxit de la regió que venen a fer els seus esdeveniments aquí. Molt important el tema del turisme de compres. A la regió, sobretot a Brasil, és molt proteccionista el mercat, tenen grans impostos a la importació, llavors el que compren allà els hi surt bastant més car del que compren aquí. Per tant, quan venen aquí, aprofiten, fan turisme de compres, treuen la part dels impostos, per tant, carreguen les maletes d'una forma considerable, inclús quan fem els trips, quan agafem la part del transport, hem de comptar sempre 5 o 6 places més a la part de transport perquè són maletes. Per tant, al brasiler li agrada comprar i gastar. Després, a nivell de tendències per la part de la classe mitja, dins d'aquest augment del cost dels viatges, es planifica molt més i d'alguna forma es pot planificar també fora de temporada perquè els hi acaba afavorint i sobretot també amb el tema del tipus de canvi que és molt, molt important. Tota la part de nínxols de turisme, abans us comentava, no? Ostres, doncs el brasiler, país tropical, doncs els agrada esquiar. Van sobretot a Aspen, a Courchevel, tenim grans oportunitats, sobretot jo crec que a nivell de Baqueira-Baret. El Gran Tour de Catalunya com a motor de comunicació de que nosaltres hem d'anar més enllà de Barcelona. Com us deia abans, tenim un repte, que tenim una marca que es diu Barcelona, que és el que es coneix, que és perquè és el que ells s'apassionen, i el repte aquí és poder-los empujar a conèixer una mica més en profunditat el territori, que a través dels nínxols tenim una mica la disculpa per poder-los empujar. Ja no estem parlant de només gastronomia, cultura, sinó cicloturisme o d'altres. El que us deia abans del tailor-made, molt important, sol i platja més aviat pel mercat argentí, la part de la neu pel mercat brasiler i colombià, i a nivell de característiques generals, molt important el tema de les xarxes socials, que aquí no m'apareixia, sobretot a Brasil, però a Sud-amèrica en general, la seva inspiració a l'hora de contractar un viatge són les xarxes socials. Per tant, veure la persona, el teu amic o la influencer X que està anant en aquest lloc tan exclusiu, meravellós, acaba sent determinant a la compra d'aquests tipus de viatges. Sobretot Instagram és molt rellevant, és el que més es mou, diguéssim, sobretot pel mercat brasiler. D'acord? Se m'ha acabat el temps. Moltes gràcies per la vostra atenció. Catalunya.